Dos actes avui concentrats en un. Primer, l'acord de patrocini entre el Centre d'Oci Únic Andorra i el nostre grup, en el qual primer assistirem a la signatura del contracte i després a la presentació de dos jugadors que ens queda per presentar. Aprofitem aquest acte per presentar-los aquí. Abans que prengui el torn de paraula, doncs procedim a la signatura. Bé, com a les fotos, es poden fer una encaixada de mans aquí als tres. Aquí a Felipe Mano. Bueno, això que ja ha sigut la primera part. Agrair a Únic que ens segueixi a aquesta instal·lació per poder fer també aquesta presentació. I abans de tot, doncs, el primer, José, una mica de explicació o valoració d'aquest acord que presentem avui. Bueno, bona tarda a tothom. Soc el José, el director del centre de Únic. I bueno, estem molt contents de formar part de la gran família bàsquet d'Andorra, que comparteix els nostres mateixos valors de marca país. I bueno, jo un guiño a mi paisano que empezó hace poco en el club, voy a seguir en español porque voy a ir catalán, estoy trabajando. Bueno, el año pasado fue la buena experiencia, el año pasado fuimos colaboradores en los últimos partidos, creemos que debemos seguir en esta línea. Y bueno, es por ello que está en el programa desde el principio. Y al final, creemos que Únic puede ser un punto de referencia para todos los aficionados al baloncesto. Maipo. Gracias. Marc, per una valoració, també és una cosa que sé que tu fas especialment un dia com avui. Sí, molt bé. Moltes gràcies. M'agrada el bàsquet, que saps tu molt bé, per mi, en tu boca, que la relació amb el bàsquet és excel·lent, però no és excel·lent de fa un any i mig que encara no pot tenir una zona de centre d'oci, sinó que m'atreveixo a dir que portem gairebé 36 anys d'alguna manera col·laborant amb el bàsquet. Bé deia el Jordi, el José, i va dir Josep, serà el Josep, eh? I com deia, per mi és un tema molt especial amb el bàsquet, perquè nosaltres vam començar vam poder començar a treballar amb el famós Quinto Urca, ja tinc un recordes, i vam poder començar a treballar amb el Francesc Solana també, que no coneixeu el tema. Abans no hi hagués tot el tema legislatiu, que va ser gràcies al bàsquet que nosaltres vam poder començar, i nosaltres, gràcies a Déu, com tenim memòria, des de les hores i fins ara, hem tingut sempre el detall de col·laborar any rere any. Això amb d'altres coses, i ara tenim l'oportunitat de poder-ho fer des d'aquest centre d'oci que, com bé deia, no fa un any més que estem oberts. Però que com tenim aquests valors que són per bé iguals, que això que ho veu per part del bàsquet, i ho vol afalar per part de la meva, i supercontent, molt il·lusionat que el centre d'oci a mi estigui col·laborant, que ara estigui col·laborant amb el bàsquet. Gràcies. Doncs, en Gorka, bé, ja vam començar a col·laborar la temporada passada, ara comencem dos marques de país, porten en un poc, perquè tenim també un dels nostres objectius, doncs, marques de país, una relació que ha dut d'aquest any. Com deies tu bé a la intro, doncs, gràcies Marc i José, evidentment per la confiança, que com tu deies Marc, doncs no és nova, tot i que som, l'únic és una marca relativament nova, les persones ja fa molt temps que ens coneixem i ens hem anat trobant, però jo crec que era una cosa inevitable, no? Que no és un marquet de país com el Moravan Andorra i Únic s'ha quedat així trobant o unint esforços, doncs jo crec que era una cosa que té molt sentit i té tota la lògica del món. Però encara la té més per el que explicava el Marc, no? Vull dir, no és una relació nova, vull dir, és una relació que ve de fa molt temps, perquè ens hem trobat després no els fan les marques, no els fan sols, sinó que l'acostumen a fer les persones que hi ha al darrere, no? I en aquest cas, doncs, dir que la relació que tenim ja ve molt lluny, la relació de confiança que tenim, doncs, és molt antiga i, bueno, que, evidentment, doncs, el fet de poder presentar una cosa com aquest en un projecte tan xulo com és Únic Andorra i de la mà d'aquestes persones amb les que hem treballat tants anys plegats i de manera, doncs, crec que
molt fructífera, doncs em fa sentir molt content i avui segurament és un dia especial. No? Abans de fer el canvi a la presentació dels jugadors, si teniu preguntes sobre aquest acord, ens faràs un moment. Sí, serà una temporada més, és això. Sí, esperem una temporada. Sí, esperem anar molt més enllà, però esperem que no aquesta temporada que ja va començar. És el marc important. Sí, això. Sí, sí. Sí, sí. Sí, no sé si ens podeu detallar una mica com és concret aquesta col·laboració. Ja vam veure diferents activitats i la marca d'Unic al pavelló de la temporada passada, si ens podeu donar una pinzellada de què és concret aquesta col·laboració. Bueno, un patrocinador, que estarà presència en els nostres partits en el pavelló, i fent diferents iniciatives durant la temporada, i bueno, al final és un patrocini com no sé, qualsevol altre. No? Anirem trobant diverses maneres de poder donar bons impuls durant l'any, però sobretot la relació de patrocini, presència de l'instal·lació i en els partits. La situació econòmica suposo que no hi ha. No sé, però és per tu. Només? No? Doncs bé, gràcies per aquest acord. Especialment, a mi també fa especialment il·lusió, no em van posar, però també. Hem tingut dures batalles, però avui estem aquí, sí que bé. Moltes gràcies a l'Oli per aquest suport que ens dona. Fem el canvi dels tres protagonistes cada. Thank you.